La fertilització de camps de cultiu amb dejeccions ramaderes o purins és una pràctica comuna en els sectors ramader i agrícola degut als beneficis que comporta. El seu contingut elevat en nutrients afavoreix la producció agrícola, alhora que les explotacions ramaderes redueixen costos en la gestió d'aquests subproductes. Però hi ha un problema. Els purins poden contenir residus d'antibiòtics d'ús veterinari. Quan aquests fàrmacs s'administren a la ramaderia, una certa quantitat de la dosi s'excreta totalment inalterada. Així, els fàrmacs poden acumular-se en els sòls agrícoles durant la fertilització amb purins i assolir el medi ambient aquàtic mitjançant lixiviació i escorrentia. Tenint en compte que són substàncies bioactives, els antibiòtics poden afectar negativament els ecosistemes, suposant un risc per al medi ambient. A més, el tractament continuat dels animals amb antibiòtics pot comportar la selecció de bacteris portadors de gens que confereixen resistència a aquests fàrmacs. Aquestes resistències es poden propagar en el medi ambient i els sistemes aquàtics seguint les mateixes rutes que els antibiòtics. I és així com la població humana es pot veure exposada a aquests contaminants. Aquest fenomen està contribuint a reduir considerablement l'efectivitat de determinats antibiòtics per al tractament de certes infeccions bacterianes, fet que ha esdevingut un problema global per a la salut pública. En algunes regions de Catalunya i altres comunitats autònomes amb alta densitat ramadera, es generen anualment quantitats significatives de purins que, tot sovint, superen la capacitat màxima d'aplicació directa a la terra amb fins agronòmics. Quan això passa, què se'n pot fer d'aquest excedent? Una de les opcions més viables és aprofitar-lo per obtenir subproductes que s'utilitzaran com a fertilitzants, aplicant-los diferents tecnologies orientades a eliminar o concentrar nutrients. El potencial de les tecnologies de tractament de purins per reduir o concentrar nutrients és ben conegut, sobretot perquè la legislació vigent estableix límits a les quantitats de nutrients que es poden abocar als sòls agrícoles. Però els requeriments actuals no tenen en compte els nivells d'antibiòtics o els gens de resistència, i per això la capacitat de les tecnologies per reduir nivells d'aquests contaminants és encara molt desconeguda. Durant els últims 3 anys, el CT Beta de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, en col·laboració amb l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, ha desenvolupat diferents projectes científics que avaluen el potencial d'aquestes tecnologies per a la reducció dels nivells d'antibiòtics i gens de resistència. Les 5 tecnologies avaluades van ser els separadors sòlid-líquid, el procés de nitrificació-desnitrificació, la digestió anaeròbia, l'osmosi inversa i el compostatge. Aquests estudis han estat la base d'un projecte demostratiu que el Centre de Recerca ha dut a terme amb el finançament del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. El seu objectiu principal ha estat l'elaboració d'una guia tècnica sobre el tractament de purins per assessorar el sector ramader. Els estudis han permès determinar el rendiment de cada tecnologia per reduir la concentració d'antibiòtics i de gens de resistència. També han identificat els corrents del procés on es concentren majoritàriament aquests contaminants. D'aquesta manera, s'ha pogut detectar la necessitat d'aplicar tecnologies de posttractament per tal d'augmentar la reducció d'antibiòtics i resistències i minimitzar els riscos per al medi ambient i la salut humana. La guia resultant és una eina pràctica i funcional que permetrà als ramaders seleccionar les tecnologies i estratègies més adequades a les seves necessitats per al tractament de purins amb el màxim d'eficiència. Per una banda, contempla la seva capacitat per eliminar i o concentrar nutrients, i per l'altra, té en compte el seu potencial per reduir la propagació d'antibiòtics i resistències al medi ambient. El document Demostració de la capacitat de reducció d'antibiòtics en tecnologies de tractament de purins, guia tècnica d'assessorament per al sector ramader, pot descarregar-se en el següent link.